defensarà en el país del dret i la justícia. En aquells dies, Judà serà salvat i Jerusalem viurà segura. I la ciutat serà anomenada El Senyor és la nostra salvació. Això diu el Senyor. No mancarà a David un successor que segui en el tron del casal d'Israel. Ets petita per ser comptada entre els clans de Judà, però de tu sortirà el qui ha de governar Israel. Els teus orígens venen d'antic, venen de l'eternitat. Així doncs, el Senyor els tindrà abandonats fins al temps que infanti la qui ha d'infantar. Aleshores, la resta dels seus germans es reunirà amb els fills d'Israel. Ell vindrà a pasturar amb el poder del Senyor, amb la glòria del nom del Senyor, el seu Déu. Viuran segurs, perquè ell serà gran d'un cap a l'altre de la terra. Ell serà la pau. Déu envià l'àngel Gabriel a un poble de Galilea anomenat Nazaret a una noia verge, unida per acord matrimonial amb un home que es deia Josep i era descendent de David. La noia es deia Maria. L'àngel entrà a trobar-la i li digué: Déu te guard, plena de la gràcia del Senyor, ell és amb tu. Ella es va trobar en sentir aquestes paraules i pensava per què la saludava així. L'àngel digué: No et tinguis por, Maria. Déu t'ha concedit la seva gràcia. Tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Serà gran i l'anomenaran fill de l'Altíssim. El Senyor Déu li donarà el tron de David, el seu pare. Regnarà per sempre sobre el poble de Jacob i el seu regnat no tindrà fi. L'Esperit Sant vindrà sobre teu i el poder de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra. Per això el fruit que naixerà serà sant i l'anomenaran fill de Déu. També Elisabet, la teva parenta, ha concebut un fill a les seves velleses, ella que era tinguda per estèril. Ja es troba el sisè mes perquè per a Déu no hi ha res impossible. Sóc l'esclava del Senyor, que es compleixin en mi les teves paraules. I l'àngel es va retirar. L'ordre d'octavi César August emperador i de Cenci Sadurní, llegant de Síria, es passa bé. Que per tal de recaptar millor els impostos per fornir les legions, construir calçades i aqueductes i sostenir l'imperi, s'ordena que tots els homes prenguin la seva muller i fills i s'empadronin al poble d'on són originaris abans de les calendes d'estiu.
Aquest ordre és de degut compliment i aquells que no ho facin seran degudament sancionats.